I som que ja ha arribat el teu net. Molt bé. Bona tarda. Se sent bé aquest artefacte, sí? Bueno. Benvinguts, amics, coneguts i algun curiós. Us agraeixo l'esforç perquè avui els meteoròlegs ens havien promès un dia de rigorós hivern. I això vol dir que ha calgut un esforç i una força de voluntat per venir en aquesta hora aquí. No se sent gaire. No se sent gaire? Així se sent millor? Sí? Com va això? A veure, que tenim l'expert. No, solucionem. No, és aquest. Aquest micròfon és per a la càmera. Arregleu-hi, sisplau. Hola. Aquest, Apagat. Bueno, doncs... Ara parla. Havia dit les gràcies, però no les torno a dir, Ja està bé. Si no, no començarem mai. El cas és que ja s'han fet tantes introduccions que ja puc entrar en matèria directament. Només advertir que les lletres i els vins, de vins no m'agrada molt, però no hi entenc gaire, però de lletres sí, hi entenc una mica. I em diverteixen molt perquè les lletres fan paraules. I les paraules donen lloc a coses divertides. Per exemple, el títol d'aquesta exposició d'imatges li hem posat Viure l'art i veure l'art. Però si per veure art s'ha de veure l'art. De manera que veure l'art o veure art és la mateixa paraula amb una lletra diferent, o la V baixa o la B. Viure doncs és estar-hi, és participar, però només que la I sigui una E ja torna a ser veure. De manera que amb aquest joc de paraules hem muntat aquesta exposició. Perquè, de fet, viure l'art és, trobo jo, més pertinent que no pas veure'l. Veure l'art, si no hi ha emoció, si no hi ha alguna emoció, és millor passar de llarg. Per tant, s'ha de viure l'art. I per tant, aquesta, no sé si ho ha dit algú, potser la Tònia, comencem amb una petita remesa d'imatges pertanyents a l'art en majúscula, a l'art dels genis. Casualment, amb la Laia, la dissenyadora de l'Ajuntament, sembla que està per aquí, hem coincidit en triar aquesta pintura que figura en el flyer, en el cartell d'aquestes activitats culturals. Hem coincidit i n'estic content perquè jo no l'he triat perquè sí. M'avalen dos personatges prou significatius com per engrescar-me ja, decidir-me a posar-la. Aquesta és una obra, com sabeu, de Velázquez. Velázquez tothom el coneix, però només de passada voldria dir que és l'equivalent en art al que Homer i Dante podrien ser-ho a la poesia, com Shakespeare podria ser-ho al teatre, com Cervantes podria ser-ho a la literatura, com Miquel Àngel podria ser-ho a l'escultura, o com Brunelleschi o Bramante podrien ser-ho a l'arquitectura. És a dir, un personatge per sobre de tots. I ja deien, l'han afavorit amb la llegenda que és el pintor preferit dels pintors. I el que jo sé, eren 4 o 5 que ho han expressat públicament, començant pel seu contemporani Rubens, continuant amb el Goya, Fortuny
Manet, Picasso i Saura. Almenys aquests ho han dit d'una manera pública i a vegades molt extensa. Dic tot això perquè aquest quadre està aquí perquè està dedicat al vi. I com que és el tema d'avui, doncs és pertinent. No és una de les grans obres de Velázquez, Aquest quadre el va pintar quan tenia 30 anys i, per tant, estava encara en un procés de formació, per dir-ho així. Fa 15 anys que no el veia, que no el mirava jo, aquest quadre. 15 o 16. Doncs veurem per què. I ara l'he tornat a veure de nou. Deia que tinc dos avals. Un és el del gran filòsof del segle XX, Ortega y Gasset, que va dir que aquest quadre ha quedat com l'única escena de vi de la important pintura espanyola. Un fet molt interessant, diu Ortega, perquè, en canvi, a la literatura picaresca del segle XVI i XVII, Velázquez és del XVII, s'hi troben moltes escenes de borratxos. I, en canvi, en pintura no n'hi ha cap altra. Deia que en aquest interval de 15 o 16 anys en què no havia mirat aquest quadre he trobat dues coses que m'han cridat molt l'atenció i que lamento no haver-me'n adonat abans. Fixeu-vos bé, aquest quadre, dic en el procés de formació perquè és una exhibició de coneixement de l'ofici, diguem, des del punt de vista anatòmic. Les figures estan impecablement dibuixades. Hi ha uns problemes d'escorços, com aquí, el genoll del déu del vi, del Bacchus, en l'espatlla d'aquest acompanyant i en la seva fuga en perspectiva cap enrere. No cal dir els plecs, l'estudi de plecs, no cal dir l'estudi de caps, de cares, de mans. Hi ha el tòpic que els dibuixants, els pintors que no eren gaire dibuixants, amagaven les mans, miraven de no posar mans ni peus. Aquí hi ha tot de mans sense cap problema. De manera que des del punt de vista pictòric és un quadre absolutament impecable. Aquest quadre impecable, seguint la seva tònica natural de l'època realista, absolutament figuratiu i realista, fixeu-vos bé que a la part de dalt hi ha una cosa que hem d'entendre com el cel i, en canvi, aquest cel no té la menor relació, diguem-ne, tècnica amb la resta del quadre. No s'hi dibuixa cap núvol, no hi ha cap intenció que quedi constància que és un cel que es relaciona amb la resta del quadre, sinó que està fet com si pintessin una paret, amb una colla de cops de brotxa absolutament plans, que serien més propis d'un quadre del Tàpies que no pas d'aquest quadre de 1630 o 29. Jo no me n'havia adonat i realment ho trobo, ho aprecieu, no, això? Sí. Són pinzellades i d'això i escombrades, com no tenen cap voluntat de que tingui cap volum ni cap perspectiva. L'altra cosa, encara més curiosa, però estudiant Velázquez doncs ja ho dona per natural, perquè és un pintor misteriós. No ho sembla, tot ho fa molt aparentment convencional, però és molt misteriós. I el misteri que he descobert ara és el següent. En aquesta festa, que no sé per què es diu Los Borrachos, perquè aquí no hi ha ningú borratxo. Ja en parlaré jo. Aquí és una festa en la que el déu del vi va coronant a una colla de bevedors de vi, però no necessàriament borratxos. El cas és que, situat acadèmicament
a l'alçada que marca la divina proporció, és a dir, 2/3 parts de l'alçada del quadre, hi ha la figura frontal satisfeta, emocionada, diria jo, d'aquest personatge que està esperant Tanda perquè el coroni Bacus. Bé, doncs aquest personatge tan emocionant que ens frapa, resulta que porta un bol ple de vi. Suposadament ple de vi. Perquè si us fixeu bé, el vi comença aquí. I tot això és un solatge que ha deixat en el bol els 2 dits de vi que ja s'ha begut. Per què ho va fer això el Velázquez? No ho sabrà ningú mai, però és un misteri. L'altra, aquesta és una exposició, insisteixo, no una conferència, i per tant estarà plena d'anècdotes. El segon aval ve de la mà del pintor surrealista català Salvador Dalí. 15 o 16 anys enrere, com dic, hi havia en funcionament un restaurant molt bo a Barcelona, que segurament alguns de vosaltres recordareu, que es deia l'Orotava. Dalí, com tantes altres personalitats de la cultura, de l'economia i de tota la ciutadania de Barcelona, era client d'allà. I cada vegada que hi anava, seia a la mateixa taula, a sota d'una còpia a mida natural. Aquest quadre no és cap broma, aquest quadre medeix 2,25 m per 1,65 m, és més alt que tu. Sí, tant. De manera que no és cap broma, no és un quadre allò per tenir aquí. No, un quadre de 2,25 m. Doncs aquest quadre a escala natural estava presidint aquest menjador de l'Orotava. I a més, segons el propietari, era una còpia feta per uns deixebles contemporanis de Velázquez. De manera que era un quadre, diguem, una còpia amb solera. Doncs explicava el propietari que la primera vegada que hi va anar el Dalí, el primer que va fer en arribar al menjador va ser acostar-se a la pintura i tocar-lo suaument amb la mà per comprovar si era una còpia, un paper o una fotografia o el que fos, o si era una tela de debò. I a continuació va fer aquesta expressió. Pregunta: què és això? Un fortuny? Els acompanyants d'ell es volien fondre. Però com és possible? Quin lapsus que ha tingut el Dalí. I a continuació va dir: és el millor pintor català de la història. Amb aquell llenguatge, que he apuntat aquí per recordar-ho bé ara, amb aquell llenguatge desoxirribonucleic que acostumava a expressar-se el Dalí, doncs ningú va entendre res, tothom el va prendre per ximple. Però sabeu què volia dir? Doncs bé, una cosa molt senzilla, perquè ell agradarà més o agradarà menys com a artista, però de pintura en sabia molt. I d'art en sabia molt, el Dalí, molt. I era un expert. Doncs resulta que al descobrir que allò era una còpia real, feta, pintada, va considerar que era tan ben feta que el seu admirat Fortuny havia fet una còpia, també a mida, d'un personatge, d'un quadre, del Velázquez, d'un retrat, d'Esop, de les faules, Esop, que està exposat al Museu del Prado.
va feta a l'aquarel·la, magistral, una còpia magistral. Doncs amb aquesta cosa tan retorçada, volia dir que aquella còpia es mereixia ser tan elevada com si l'hagués fet el Fortuny. Que imagineu-vos, Bé, aquesta, doncs, és l'obra que ens representa d'una manera més, diguem-ne, més decidida aquesta festa del vi que celebra la biblioteca en tota aquesta sèrie de converses, de conferències i d'això, Em deixes parlar dels borratxos? Sí, digues, perquè ara ja estic. Digues. Doncs jo volia fer una introducció al roman Callam, que m'introdueix rovellat. Penseu que parlem dels perses en el segle XI i XII. Escriu poemes que celebren el vi i la joia de viure. I n'hi ha un que parla de los borratxos, si volia fer-vos llegir. El Marc Callam el coneixem no només pels seus mèrits científics, de matemàtic i de filòsofs, sinó també com a poeta. Lectores, recordareu que l'any 2011 el vam estar comentant i que ens va agradar molt. Doncs que recollir aquest poema al número 47 que diu així: Beu vi perquè ell és la vida immortal, el fruit dels anys més joves ativat. És temps de flors, de cuidarics borratxos. Viure és gaudir del moment actual. Molt bé. Bé, per no deixar Velázquez sol, representant aquesta relació de l'art amb majúscules amb el vi, presentarem 2 o 3 imatges més, no més. Però el cas és que, més enllà del segle XVII, al segle XX, sobretot amb les successives avantguardes que es van donar a aquell segle tan fèrtil des del punt de vista de la renovació de les tendències artístiques, doncs hi ha, per exemple, aquesta primera etapa, final de l'impressionisme, que el vi, o millor dit, els destil·lats, van ser presents en moltes pintures. Però, a diferència de l'altre quadre que hem vist, que hem dit que era una festa al vi, aquest és al revés, aquest és la prova d'una desesperació, d'una tragèdia, d'un drama. Les absents, les dones absents que veuen absenta, podríem dir, està aquí amb una expressió no pas de felicitat, sinó de preocupació, de tragèdia, de drama, aquest malgrat l'explosió del color tan festiu i tan alegre, no? Ja dic que faig una selecció molt reduïda, però, per exemple, un pintor tan prudent, tan respectuós amb tot com Edgar Degas, el pintor de les ballarines, doncs també té aquesta imatge realment trista, amarga, d'un altre addicte a l'absenta, que està en un posat també trist i preocupant, vaja, no... Així com ell podia ser un viva la vida, un bohemi, un artista, però ella no, ella està, diguem-ne, amb una pena pesant a sobre que la fa estar absorta, absent.
N'hi ha d'altres, malgrat la reducció de posar-ne 3 o 4, no m'he resistit a posar aquesta perquè la trobo molt definitòria del personatge. Aquesta és de Joan Miró, el gran artista català i universal, que per una vegada no, però que això és de l'any 24, que estava iniciant el món que el va fer únic, el món d'expressió, amb aquestes rodones, amb aquestes vibracions, amb aquests bigotis, amb aquestes punxes, amb aquest llenguatge tan particular, i en canvi hi ha una cosa perfectament figurativa, que és una ampolla. No sé si és que no n'estava molt segur de si la gent entendria que era una botella de vi, una ampolla de vi, perquè no té molt la forma, i va posar aquell lletrero, 2 lletres que d'una manera molt clara i molt rotunda diuen vi. De manera que això, pel Miró, és una ampolla de vi. Per tant, és un quadre, no sé si dedicat al vi, però en el qual el vi té una importància notable. Un quadre molt bonic, molt delicat, molt ingenu, com era Miró, inclús a la seva vida real. Ara anem a un altre, que tot i ser una obra d'un artista prou, diguem-ne, reconegut, home, no és del nivell del Velázquez ni del Picà, aquests que hem vist, és el Ramon Casas, i estic segur d'exposar-me a fer el ridícul si dic que la immensa majoria de persones aficionades a l'art, el quadre del Ramon Casas que tenen més conegut és aquest. Un altre quadre del Ramon Casas ja és motiu d'alguna interès especial, alguna circumstància, però el quadre més famós és aquest i no és un quadre, això és un cartell. Un cartell que va tenir un ressò espectacular, una recompensa molt seriosa. L'any 1898 es va premiar amb 1.000 pessetes, que era com una fortuna, i per tant és l'obra que l'ha fet més popular i torna a ser una obra dedicada a un altre destil·lat, en aquest cas a l'anís del mono. D'aquests artistes n'hi ha una colla com aquest, per exemple, va tornar el mateix any, amb les mateixes 1.000 pessetes, va tornar a guanyar un premi, el primer premi, en aquest cas un pintor madrileny, més aviat mediocre, que es deia José Tubilla, però que va estar reproduït, com veieu, amb rajola de València, amb mosaic, i això va durar molts anys penjat aquí i allà, a les parets de les mitgeres de les cases que donaven a la carretera. Un altre cartell d'un il·lustrador. Tots eren artistes, però es van fer més populars com a il·lustradors que no pas com a artistes. La seva obra pictòrica, en general, no ha tingut el ressò de les seves obres en il·lustració. Estic parlant de gent com l'Apel·les Mestres, com el Tornesquius, com el Feliu Elias. Aquest és obra d'un tal Llaveries, Josep Llaveries, que es va fer sobretot popular per la gràcia amb què dibuixava animals, sobretot animals domèstics. Bé, doncs aquí es va fer un cartell daurat, càlid, eufòric també, de la barema, una altra aproximació, un altre cant al vi, en aquest cas en forma, diguem-ne, ja molt interessada d'anunciar un vi concret
com aquest que diu aquí, o aquest, que ja que estic en aquest tarannà anecdòtic, aquest és un dibuix en blanc i negre d'un dibuixant anònim, però que m'ha fet molta gràcia perquè no digueu que no sembla una xapa que un funcionari pugui portar enganxada al pit com administrador d'un departament de la Generalitat dedicat a la porroneria o a la promoció del vi de doll o jo què sé. Aquest és un anunci publicat l'any 1888 quan l'Exposició Universal de Barcelona, i per tant en un moment en què la revolució industrial ja estava força engegada i la exportació, per exemple, de vins ja era potent, inclús el vi d'Alella ja feia anys que tenia mercat exterior, i la força d'aquesta producció va ser tal que va arribar a que Reus aspirés a ser tan important com París i Londres. Recordeu que deien Reus, París i Londres. De manera que aquesta és una altra aportació de les moltes que hi ha. Això és només una pinzellada de les moltes que hi ha. Aquí també n'hi ha una altra important des del punt de vista de que l'artista, l'autor, l'il·lustrador, l'artista, era un tal Gaspar Camps que en aquella època del modernisme va fer un gran cartell, es va fer molt famós, tant és així que aquest encàrrec per una ROM que es deia Luna, aquest encàrrec de Barcelona el va realitzar a París. Ell estava a París, vivint, treballant, no sé què feia, però estava a París, de manera que el Gaspar Camps treballava molt per la il·lustració, les revistes aquelles de la il·lustració gràfica, aquelles revistes tan populars d'aquí. Fem un petit salt. Noi, no tinc dits de pianista jo, vull dir que m'heu de... No tinc dits de pianista. I estem aquí en plena república, amb una altra col·laboració per un destil·lat, en aquest cas un altre anís, amb un nom molt escandalós, molt anticonvencional, que deia anís infernal. Dulce, sí, exacte, una associació realment sacrílega, un infern dolç, qui s'hi apunta. Bé, el cas és que aquesta etiqueta, que des del punt del disseny està molt bé, és molt interessant, és obra probablement del millor dissenyador gràfic de tota aquella etapa, tot i que aquí, quan la República era molt jove, i quan es va fer realment famós internacionalment va ser durant l'exili, als anys 50 a París, des de l'especialitat del disseny d'alfabets, de tipografies, de lletres. Es deia Enric Crous Vidal. Aquí acabem amb una imatge també arxiconeguda. Aquesta l'ha vist tothom fins fa relativament poc, finals del segle XX segurament, altra vegada aprofitant l'extrema resistència al temps, al clima de la rajola de València. Aquest és un cartell d'un dibuixant alemany, diuen anònim, però que, com dic, des del 1929, en què es va encarregar i es va fer, fins a final del segle XX almenys, va ser una imatge de marca, pràcticament, d'aquest cava tan popular. Ara passem de... No passem. Anem a veure el més important per mi. Tan important que el farem més gran. En recordeu-vos aquest?
perquè en parlarem un moment després, potser hi tornarem a anar. Aquest ens afecta molt, ens toca de molt a prop. Aquest és una col·laboració comercial d'un artista que es deia Josep Triador, molt fi, molt elegant, molt representatiu del noucentisme. Aquest és un anunci publicat a l'any 1917, que jo trobo que va tenir poca fortuna pel que he vist, no l'he vist enlloc jo mai, aquest anunci. Quan el vaig trobar el vaig registrar fotogràficament i no l'he vist mai més, no he vist cap cartell ni he vist res d'aquest. I el trobo un dibuix sensacional, un dibuix en el que l'ampolla té una esveltesa que la fa com aquells trucos de la fotografia de models, la fa més alta del que realment és. Però a més està acompanyada d'uns ceps molt airosos, molt elegants, molt distingits, amb un raïm d'un color que, ves per on, és el mateix del mar. De manera que recorda aquelles vinyes verdes vora el mar del poema del Segarra, recorda les vistes al mar del Toldrà, recorda la presència, la cita del Segarra a vida privada, del Marfil, de l'Alella Marfil, de manera que és d'una extrema elegància. Tot, inclús les lletres, no solament les de dalt grans, sinó tot el que hi ha aquí sota, estan dibuixades a mà i per l'estil de la grafia, doncs dibuixades pel mateix Triador, és a dir, que va fer una obra veritablement molt i molt completa. Recordem-lo aquest. I ara anem a la tercera part d'aquest. A veure, ajuda. Com és que no baixen, nena? Oh, noia, molt bé, gràcies. Ara, això és una altra cosa. Una altra etiqueta de vi, Maria Victòria. No? Això és una etiqueta de vi, clàssica, tradicional, convencional. Però si mirem la marca d'aquest vi, veurem que no és ben bé un vi, que es diu Søren Kierkegaard, que és el nom del filòsof danès mundialment conegut. Per tant, això no és una etiqueta, perquè si veiem el rectangle que l'empara és la reproducció d'una coberta de llibre. Una coberta de llibre que vaig tenir l'oportunitat de dissenyar jo mateix i davant d'un títol tan explícit, In vino veritas, el vi a la veritat, em va semblar que era obligat dissenyar la coberta com si fos una etiqueta de vi, per què no? I així ens en vam sortir. Bueno, ara ja hi som. Tornem-hi. Dels milers de cobertes que he dissenyat, només vaig poder repetir això en 2 ocasions. Aquí també vaig recórrer a la imatge d'un destil·lat, en aquest cas d'un anís, del conegut popular i català anís del mono.
Clar que era un llibre dedicat a la teoria de l'evolució de Darwin. I si un s'hi fixa, al cap d'aquest mono que hi ha a l'etiqueta Sí. no ho és ben bé un mono. És un mono, mig home. Era? I si un veu les caricatures de l'època, comprovarà que hi ha caricatures així, de 3/4, de Darwin, que és sospitosament molt semblant a aquest. Un senyor calb, amb una barba sense bigoti, i per tant és més que probable que aquí a l'etiqueta estés inspirada en recordar la figura i la teoria de Darwin. Aquesta, la veritat és que és una etiqueta que no perquè sigui de Badalona, que són veïns, m'ha inquietat sempre molt. Perquè, noi, és resistent. És una etiqueta que té en aquests moments 151 anys. I en 151 anys no han tocat mai ni una coma d'aquesta etiqueta. És exactament igual com la van fer. És veritat que a Badalona, a la fàbrica, tenien un mico que havien portat d'un viatge de Cuba. És veritat. Però no era un mico com aquest, ni molt menys. I sembla que un sogre d'un dels Bosch era aficionat a dibuixar i es va assumir la responsabilitat de dibuixar l'etiqueta per aquell licor. I va fer aquesta cosa tan especial, tan misteriosa, tan inexplicable, tan curiosa, perquè té alguns detalls. El primer és aquest, que és una apologia del darwinisme en una època en què estava molt fortament criticat per l'Església. Doncs aquí té un lletrero que no ve a res, pel que fa a les propietats de l'anís, que diu «Es el mejor, la ciencia lo dijo y yo no miento». Que és una declaració positivista de primera categoria. I fixeu-vos que en tota aquesta etiqueta no hi ha enlloc que digui anís del mono. Caníssim. No ho diu. Per què es diu anís del mono si no ho diu l'etiqueta? I l'altra cosa curiosa, ja per acabar amb aquesta anècdota, és que les ampolles que hi ha allà un cabàs, no tenen res a veure amb l'ampolla facetada que un dels Bosch va imitar d'una ampolla de perfum que va veure a París en un viatge que hi va fer i que després han anat imitant tots els fabricants d'anís. Aquesta ampolla no s'assembla gens. Una altra curiositat de la impunitat de la imatge. És a dir, la imatge pot dir el que vulgui, pràcticament segura que ningú s'hi fixarà o ningú anirà gaire enllà. Com dic, el més curiós és la fidelitat que han tingut els propietaris, inclús els d'ara, que són, sembla que és el Domecq o és l'Osborne, un dels dos, que són profund d'Andalusia, tampoc han tocat cap coma. Bé, aquí tornem. Aquí tornem, sí, o engeguem pròpiament, perquè ell era un diletant, el sogre dels Bosch, que es va considerar un diletant, però ara anem a la contribució al món del vi de l'ama professionals del disseny, dels dissenyadors gràfics pròpiament dit, no dels il·lustradors, no dels pintors. I per començar començo com els maleducats per mi mateix. Aquesta és una altra etiqueta, una de les poques que he dissenyat jo per un vi, i va ser concretament per l'Alella Marfil. Això va ser l'any 1989, quan la societat Alella Vinícola encara era cooperativa, i
En aquell moment la dirigia un empresari molt dinàmic que es deia Altimira i va voler renovar les etiquetes d'aquests vi tan clàssic, tan antic. I van fer això, tot el que van poder, perquè ell va durar poc, ja no en van fer cap més. I tot i no ser una peça massa singular, té una intenció molt decidida i molt anormal en aquell temps, i és la de donar una enorme importància a les lletres, al nom de la marca, que era sempre una llegenda molt discreta, molt fina, molt cal·ligrafiada, molt petita de mida. Aquí van voler fer al revés, és a dir, donar-li una gran contundència perquè aquesta petita superfície actués com un cartell a la paret, actués de promoció constant, comercial, del vi, en la mesura en què en un restaurant d'una taula a l'altra es pogués llegir que aquells clients estaven prenent a l'ella perfil, com jo, o com el que ara demanaré jo. Pretenia, diguem, aquesta. Hagués pogut ser més gran en aquell moment, tenia una certa prudència, encara veig, hagués pogut ser molt més gran aquesta lletra. Però bueno, la intenció era aquesta, distingir-se per aquesta, diguem-ne, relativa novetat. Casualment, i això em fa feliç també, com per posar-me la solapa, veig que la fulla de parra és de color blau com aquelles que hem vist del triador. De manera que em fa gràcia coincidir amb aquell notabilíssim anunci. Això era el 1989. Van passar uns quants anys fins que es va acabar el segle. I l'any 2000, l'any 2000 o 2000... Ha marxat allò d'ampliar-ho. Sí, està aquí. On? Aquí la fem gran. Aquí, gràcies, passes Reina. per aquí. Gràcies, sí. És que no vaig arreglar. Com anar-vos, Si les vas passant així, cap que surtis també. amb la publicació de vi poc, vins, vinets i vinasses. N'és l'editora, la Montserrat Serra, la teniu aquí. I aquest llibret conté textos diversos relacionats amb el vi i els dissenys que al llarg de la teva carrera professional has creat. Una trentena. El sector de vins i destil·lats. Una Una trentena, sí. del qual aquí són inèdits. Sí. Els seus videos els trobareu a la sortida a Montse. Bé, estem, com dic, a l'any 2002 i un col·lega valencià, Premi Nacional de Disseny, Daniel Nebot, va irrompre en el sector dels vins amb aquesta etiqueta tan innovadora. No hi havia res semblant al mercat. La primera novetat és que aquests forats, aquestes rodones, que assenyala, simbolitzen un gatim de raïm, són foradades, no són impreses, són foradades, de tal manera que al darrere s'hi transparentava l'ampolla de vi o el color del vi, si era blanc o si era rosat o si era negre. I la segona novetat, veritablement arriscada, era que no sembla que hi hagi cap lletra aquí. Sembla que no digui res, que aquest vi tampoc no es digui de cap manera. Mirant, la imatge no és gaire bona, mirant aquí baix hi ha algun recordatori de que aquí diu alguna cosa, però en tot cas ho diu d'una manera tan discreta que vol passar gairebé desapercebuda. Probablement a la contraetiqueta hi portava més informació i hi portava més coses, però el fet és que aquest sector, que en lloc del noucentista, del lema noucentista famós, tradició i modernitat, o aquell famós
del Foix. M'encanta el nou i m'enamora el vell. El sector de vins d'aquí, de La Rioja, de Ribera de Duero, de Valdepeñas, de qualsevol altre, practicaven el lema tradició i vulgaritat. Totes les etiquetes eren iguals, com sempre, i a ningú se li havia acudit doncs, que podien renovar-se, podien posar-se al dia i podien fer-se més competitives. El cas és que, a poc, i a mesura que es van anar... No ho he après, Sí. No ho he après. Aquesta és una pàgina del llibret aquell que deia torna a ser una obra meva, però ja no n'hi ha cap més, El raïm és una al·legoria del vi, molt visual i molt clara. Però n'hi pot haver alguna altra? Doncs mirant, estudiant i reflexionant sobre això, em va semblar que sí, que n'hi havia, com a mínim n'hi havia una altra, que era aquesta. Era la petjada que el cul de l'ampolla acostuma a fer. Nen, ja m'has tacat les estovalles. Acostuma a fer a les taules dels bars, restaurants, a tot arreu. També que és una credencial del vi, molt visual també i molt pròpia. Vam dir, bueno, doncs en aquest celler que engegava, entre altres socis, l'amic Serrat, se'm va acudir aprofitar aquesta altra imatge per fer l'etiqueta del vi. Aleshores, aquesta és una petjada que no hi és tota, perquè l'etiqueta és més aviat vertical, i per tant la rotllana de l'ampolla no hi cabia sencera. I en lloc de fer-la petita, perquè la correspondència fos, diguem-ne, real, doncs en vam fer un tros. Aquest tros ens va servir per assajar altres versions, per altres productes de la casa, amb una previsió que no va arribar a quallar prou perquè al cap de pocs anys el celler va tancar. Però la vaig encertar. Això tenia futur. I el futur va venir a pesar meu. Poc després, un vi de La Rioja va sortir amb aquesta etiqueta, que potser s'escaparia de ser una imitació si ens digués que això en lloc de vi és sang. També podria ser. Però vaja, sembla poc probable, A continuació, la Manxa va aprofitar la marca col·lectiva de la denominació d'origen per aprofitar també la mateixa idea. La taca de l'ampolla. Aquest que era un bar, un local on venien pinxos i venien vins, també va aprofitar la mateixa idea. Aquests del Penedès també van trobar que era una idea que estava molt bé. Aquests, amb aquesta reproducció tan dolenta, però també anaven pel mateix camí. I aquest, finalment, de la Ribera del Duero també. Aquí vaig parar, no sé si n'hi ha hagut més, però ja n'hi havia prou per justificar la convicció de que ho estaven imitant, això, que no era a dreta llei i no s'hauria d'haver fet. Bé, l'any 2004, això passava... El del Serrat va començar el 2002. El 2003, l'any següent, aquest company, Jaume Falconer, un dissenyador mallorquí, em surt amb aquesta etiqueta. Absolutament trencadora. Completament original, singular i curiosa. Sembla una fórmula química.
An, en mallorquí, deu voler dir any. I el 2, doncs, la collita, no? Però entre la forma que té, molt depurada, com disseny, és impecable, està molt ben feta. Però un no sap ben bé si és vi o si és petroli. Si ho ha d'anar a comprar a una bodega o a la ferreteria o a la drogueria. Però en qualsevol cas, diguem-ne que és una etiqueta molt agosarada i molt remarcable. I per això la tinc aquí, perquè també molt incipient, al principi d'aquesta renovació. L'any 2009, per exemple, ja estem més a prop. L'any 2009 va sortir aquesta línia de vi d'un celler de l'Empordà que es diu La Vinyeta, i és de dos socis, dos germans, un enòleg i l'altre dissenyador gràfic graduat a l'escola Eina. De manera que aquest sabia de què anava, l'equació del disseny, i va fer aquestes etiquetes que van tenir un premi del FAT, del Foment de les Arts Decoratives, d'aquell any. Per tant, van fer un disseny també molt remarcable. Aquest és una etiqueta també, com veieu, molt singular. Aquest no estava tan preocupat per l'anyada, sinó pel dia en què s'havia fabricat el vi. Perquè, fixeu-vos, les etiquetes consisteixen en retalls de pàgines de diari. Aquí hi ha un retall de la secció corresponent a la meteorologia, i si un és capaç d'endevinar el dia que la van fer, doncs podrà associar l'antiguitat del vi amb aquest missatge climatològic. Aquesta és una altra, que té una altra secció del diari, i d'altres més que van fer. Malgrat tenir el premi i ser un dissenyador... Què ha passat aquí? Bueno, potser no ha passat res. Simplement dir que ara les etiquetes dels successius vins que han anat fent en aquest celler ja no són així. Són molt més, diguem-ne, convencionals, molt més, malgrat la condició de dissenyador gràfic del soci principal i de la primera, diguem-ne, intervenció que va fer també tan agosarada, tan valenta. Això, a l'hora de calibrar els beneficis i les pèrdues, doncs va anar rebaixant el to d'aquestes coses. No és fàcil ser original, però sobretot no és segur que duri massa l'originalitat. Aquest és l'últim. Perdona, Enric, que t'interrompi. A l'anterior m'ha semblat veure que a dalt a la dreta parla de Ferrer i Guàrdia, sí, noia. guàrdia. Sí. Per tant, estaria molt gustat, no? El 13... No, sí, no ho sé. Bé, aprofitar com a mínim les llavors amb el detall de la notícia sobre el Ferrer i Guàrdia fusellat l'any 1909. El 13 d'aquest mes que no diu, Sí. devia ser el dia que el van afusellar, i aquesta nota és un recordatori d'aquella, segurament, no? Sí, perdona. No, al contrari, al revés. Aquest va fer moltes variants, aquest. Total, que ara examinant com està el repertori actual, m'he trobat amb aquesta etiqueta aquí, el Condis de Quilella, sí, que aquest ja m'ha desconcertat completament. Això ja no podem jugar a tot. Tot no s'hi val, a veure. Aquest no hi ha manera de saber com es diu aquest vi, qui el fa. És que paraules. És el nom del celler? Del vi. Ah, amigo, dius tu. Sí. Bueno, aquest és una etiqueta de disseny. Una etiqueta de disseny perquè el que l'ha dissenyat s'ha esforçat
han fet servir una tipografia predilecta dels dissenyadors, però que no és l'original, que ja està, diguem-ne, molt vista. L'original seria l'helvètica, i aquesta, gràcies a la facilitat de la composició de textos, de la creació de tipus per ordinador, una de les moltes versions que han anat recreant o refent l'helvètica i tantes altres, i per tant aquesta és d'un dissenyador preocupat amb que la tipografia tingui exactament el seu què. Té una dimensió tan gran que efectivament és la principal protagonista de l'etiqueta. Hi ha la voluntat de que quedi constància de que aquí l'important és l'alfabet d'aquest, si algú vol examinar totes les lletres d'aquest tipus que ha triat, hi ha tot l'alfabet, a la part de dalt i a la part de baix, veieu bé, no? Tot. I aquí, efectivament, aquí s'interromp l'abecedari i diu nosaltres, ben mirat, som més que paraules. També hagués pogut dir no som més que paraules, no? No, aquest afirma. Som més que paraules. No se sap. Qui és més que paraules? És un celler, Freidi. Bueno, algú ho sap, sí? Ja ho diu, que ho acaba de mirar. Què diu? Que sí, que diu que és un celler. Què es diu? Que es diu més que paraules, que ho acabo de mirar. Més Més que paraules. el celler. De seguida podríem veure amb aquesta grafia de pinzellada que ho tatxa tot, indica que aquí comença realment i tot, podríem pensar que és una varietat Cabernet Sauvignon, no? Sí. Però resulta que, si veiem, també està requadrat amb Merlot. Si ho mirem, també està el sumoll negre i el garnatge negre. No sé si és una barreja de tots o de cap, o és igual, això. Aquí, d'una manera molt discreta, tipogràficament parlant, diu Vinegre 2017. Bueno, una referència, I aquí diu, calla, que potser... Això és interessant. Calla, que potser ho diu aquí. No, aquí diu una dita popular. Després de la pluja neix l'herba. Després del vi, les paraules. Bueno, però de qui és això? No sé. Aquí diu Catalunya. Catalunya és la marca d'aquest vi? És el nom del celler o no és res? 2017, 14 graus i mig, no m'estranya que aquest dissenyador li sortís aquesta etiqueta. Aquest, si hem de recordar com li diuen en el quadre de Velázquez, doncs aquest potser sí que eren borratxos aquests, Però en qualsevol cas, per no desmereixer, faig broma, perquè ja hem dit que l'exposició d'avui era un sortit d'anècdotes. Aquesta etiqueta plana, amb un passepartú, un marquet i penjada en una galeria, seria una expressió d'art conceptual perfectament vàlida, de manera que té un interès gràfic. No sé si el lloc on exposar-la és una ampolla de vi, però, en qualsevol cas, no vull parlar malament des del punt de vista professional. Aquí no cal que l'ampliem perquè no cal mirar el detall, però per anar acabant vull tornar a recordar aquesta imatge i sobretot la còpia. La còpia feta, segons sembla, per deixebles contemporanis i, per tant, una peça molt considerable. Com us dic, fa 15 o 16 anys el restaurant va tancar i aquesta pintura va anar a parar a un local de subhastes. Jo hi vaig anar, encuriosit, i va sortir a subhasta per 4.000 euros. 15 o 16 anys enrere era una suma, però tampoc era una fortuna, no?
ningú va pujar ni un euro més. Per tant, la còpia la van retirar al magatzem. A mi em va passar pel cap decidir-me a comprar-la. Però el sobrenom de la tela va ser molt desfavorable perquè quan la Judit, la meva esposa, va sentir dir que li semblaria comprar aquest quadre i penjar-lo a casa, em va dir que ni parlar-ne, que tenia una escena de borratxos permanentment penjada a casa, ho trobava un agobi, en fi, una cosa impresentable. Segurament tenia tota la raó. El cas és que en aquell moment, ofuscat, la societat cooperativa Alella potser ja no era cooperativa, potser ja havia passat a propietat privada i no se'm va ocórrer anar-los a veure i dir-los que, home, per presidir el vestíbul o el que ara és restaurant, si no els interessaria tenir aquesta peça tan remarcable, allà no. No hi havia idea de que Cal Duran acabessin fent una operació de reforma i restauració tan delicada i tan ben feta, i tampoc, que naturalment tampoc em va passar pel cap anar-los a veure i dir, escolta, si mai feu una reforma, penseu que això és un preu raonable per tenir-lo en un lloc públic, no? Total, vés a saber on para aquesta còpia, però és una anècdota que volia lligar amb l'elecció d'aquest quadre, únic pel que fa al tema del vi, de la pintura espanyola. I ara sí, aquesta ja és l'última imatge per acabar de quadrar els números. Aquesta, com tots els que viuen aquí saben perfectament, és la cruïlla central del poble. És l'empedrat del Marxant i és un lloc on hi ha normalment algun cartell anunciant la barema, com el que hi ha ara, però anys enrere hi havia hagut un anunci de la Lella Marfil amb unes ampolles molt grosses pintades a mà, i jo trobo que estaria bé deixar-ho aquí com a idea, com a utopia, que la característica principal d'aquesta població, que és la producció de vi i el protagonisme en la denominació d'origen, doncs com un senyal de tràfic tingués una imatge que immediatament remetés al valor simbòlic que aquesta població té relacionada amb el vi. I com que aquí no solament el vi, sinó les lletres les estan relacionant amb aquestes activitats de les que avui estem participant, penso que estaria bé que aquesta paret còncava tan cèntrica tingués aquestes o semblants ampolles genèriques sense nom de cap fabricant, simplement per recordar el genèric vi que es produeix aquí. A l'hora de plantejar aquestes ampolles característiques de vins diferents, resulta que m'he adonat que això que dèiem abans, que aquella ampolla tan estilitzada que els hi va fer el triador és molt més alta que aquesta, que és la que respon a l'envàs, diguem-ne, real. I que, posats a engrescar algú, doncs, si aquell anunci se'n podia fer el que podia haver fet la reproducció dels borratxos en un restaurant, doncs aquell anunci ben ampliat podria ser una peça que decorés, retallant el tros de baix que hi ha les lletres venudes, per decorar, per exemple, aquest restaurant instal·lat a la vinícola o qualsevol altre lloc. Aquí també
ja que aquí baix aquesta tauló d'anuncis on la gent s'hi deu anar parant de tant en tant per llegir què passa, també aquesta primera funció de recordatori, de símbol que caracteritza la població, podria estar animat. Per exemple, posant a dintre, anunciant la barema, anunciant un aconteixement relacionat amb el vi, anunciant discretament aquesta activitat que s'ha fet, que s'està fent ara, o, per què no, una de les moltes frases dedicades al vi o als destil·lats que conté la literatura universal o la popular. La Tònia en té alguna que podria anar perfectament. Imagineu-vos que passeu per aquí i no és com cada dia, aquest dia. Aquest dia resulta que aquí, amb un vinil d'aquests fàcils, hi ha posat una frase o un poema. Sí, o a la part de baix també podria anar en nom d'aquests anuncis i recullo totes aquestes... No, a dins de l'ampolla d'anar. A dins de l'ampolla. Home, clar, per notar que allà ha passat alguna cosa. Sí, com que havies també dit lo de baix i ara m'agafava perquè hi ha quins espais per inserir aquest poema que us llegiré una altra vegada de l'Omar Khayyam. Ha marxat tontament sol pel seu compte? Digues. La primavera torna i l'hivern va fugir. Les pàgines de vida arriben a la fi. Beu vi, no t'entristeixis, que el savi va dir. Les penes són verí. L'antídot és el verí. Molt bé. Nosaltres hi podíem posar... Nosaltres som paraules i altres coses, per exemple. O allò tan bonic que vaig llegir l'altre dia del primer muralista francès, Michel de Montaigne, que elegant i educat i molt respectuós, tenia un amic íntim, malalt terminal, el qual visitava habitualment, i un dia li va demanar que li portés una copa de vi. Naturalment, el Montaigne li va portar de seguida i el malalt li va dir, noi, diu, és el millor licor del món. I educat, respectuós i afectuós Montaigne el va contradir, en plena agonia, el van contradir i li va dir, t'equivoques, el millor licor és l'aigua. Jo podria posar aquí. Veieu? Bé. De fet, entre el vi encara tinc temps? Entre el vi i l'aigua hi ha hagut sempre una relació de rites, una relació de fets. Hi ha uns amants, dels quals ens en parla en un poema una mica més llarg que tinc llegit abans el Manuel Furtado, i que va relacionat també amb aquests borratxos que perden el cap. El poema del Manuel Furtado, si em permeteu, es titula Quantes vegades i és del llibre Estàtues sense cap. Estàtues sense cap, mirem a veure per què en aquest poema les estàtues han quedat sense cap. Quantes vegades en un museu t'has identificat amb les antigues estàtues sense cap? Un cop tu també el vas perdre per algú de qui ara no pots dir sinó aquell passeig pel Nil amb barca i vela blanca. Les palmeres gairebé acarnaven la pell del riu i allargant els braços collíem dels joncs les flors de ploma. Estirats a coberta, camisa oberts al sol, una mà lànguida a l'aigua, un fil d'escuma als dits i el desig que emergia. Compte el que farà ara el desig, com es va vegerat. I el desig que emergia cocodril obrint la filera dels ullals. Vam començar a fer broma i a esquitxar-nos fins a quedar xocs. Perles d'aigua a les rialles, els cabells a la cara, al pit.
es va barrejar a les copes el vi i l'aigua del riu i ens ho vam beure. Quantes vegades? Els amants, l'aigua, el vi, fan una barreja, les perles, les plomes i ells immersa dintre d'aquestes copes i del desig. Molt bé, Sense cap, molt bé. Doncs sense cap no és el mateix un cap que un cop.